Volem decidir-ho tot, perquè a Catalunya sí que es pot somiar. En tenir més llibertat i donar la paraula a la gent. Porque queremos decidir entre todas y todos todo lo que afecta a nuestras vidas. Perquè no és just que la riquesa es distribueixi amb tanta desigualtat. Perquè entre totes i tots podem canviar-ho. Perquè volem un govern que governi per la gent. Perquè a Catalunya sí que es pot decidir-ho tot. Perquè a Catalunya la gent decideix. Sí a decidir el futur del nostre país amb un referèndum vinculant. Que tingui totes les garanties i també el màxim reconeixement. Diem no a utilitzar unes eleccions com a substitut d'aquest referèndum. Ja no donar explicacions als anys de retallades. Entre totes i tots volem fer un país més just, més net i més lliure. A Catalunya sí que es pot.